Soc la Montse Cendra, professora associada del Departament de Filologia Catalana de la Universitat de Barcelona i avui us parlaré sobre la immersió lingüística, quins reptes encara en l'actualitat i quines són les seves característiques. Què veurem? Doncs d'entrada veurem què és la immersió, quines característiques té i després com s'aplica al model lingüístic del sistema educatiu català. En quart lloc veurem quins reptes té avui en dia i finalment quins són els horitzons que preveiem en els propers anys. Hem sentit segurament a tots els mitjans de comunicació, al carrer, a vegades fins i tot al bar, moltes discussions, a vegades sobre la immersió, a favor, en contra, etc. Però realment què és la immersió? Doncs la immersió és una tècnica pedagògica que es pot aplicar en diferents contextos. Segur que heu tingut experiències o coneguts, o vosaltres mateixos, que heu anat a l'estranger a estudiar anglès, francès o qualsevol llengua estrangera en immersió lingüística. Bé, doncs aquesta seria una de les aplicacions d'aquest terme, però en el nostre cas, aquest viatge no és necessari, sinó que fem la immersió a Catalunya. Com ho fem? Doncs el que fem és aplicar aquesta tècnica pedagògica que consisteix en ensenyar, en el nostre cas català, com a segona llengua als alumnes que no tenen aquesta llengua com a primera llengua. Llavors, a l'escola catalana aquesta tècnica l'anomenem també, que provoca, és un model d'enriquiment o també de bilingüisme additiu o sumatiu. Què vol dir això? Doncs que l'alumne entra a l'escola amb una, dues, tres llengües diferents del català i al llarg de l'escolarització afegeix la competència lingüística en català a les seves llengües inicials. També en diem d'immersió precoç o d'immersió primerenca. Per què? Doncs perquè es comença des de P3 a fer aquesta metodologia. Altres sistemes ho fan més tard i llavors diríem immersió tardana. La immersió al llarg de la història ha anat evolucionant. Al principi del segle XX tenia, diguem-ne, una mala imatge perquè els primers estudis que s'havien fet en aquests tipus de metodologies, concretament a Gal·les, van trobar que els resultats finals d'aprenentatge, tant de la llengua com de cognició, no eren potser els més òptims. Aleshores, a partir d'aquests estudis, el que va reforçar la creença que el sistema immersiu no produïa un bon nivell de competència en els alumnes. Això, però, va canviar i als anys 60, al Quebec, es van començar a fer estudis i es va provar de reformular aquesta metodologia de manera que els alumnes aprenguessin francès i anglès en una societat que és molt similar a la nostra perquè té dues llengües, una de les quals en situació de minorització. A partir d'aquí, diversos estudis universitaris han demostrat que el sistema d'immersió lingüística, el model o la tècnica de la immersió lingüística, el que fa és facilitar l'aprenentatge de més llengües i, per tant, el que fa és enriquir el bagatge lingüístic que té l'alumne quan entra al sistema educatiu. A banda, també té altres beneficis, com per exemple una major facilitat per aprendre més llengües encara, o fins i tot algunes recerques han demostrat que alenteix els processos d'envelliment cognitiu i, per tant, algunes malalties com l'Alzheimer es diu que també tenen un cert retard amb el domini de les dues llengües perquè el cervell treballa més, diguem-ne, i aleshores alentim una mica el procés d'aparició d'aquestes malalties. Què és la immersió, aleshores, i quines característiques té aquesta tècnica pedagògica? Doncs, d'una banda, es basa en la concepció instrumental de la llengua. Què vol dir això? Doncs vol dir que l'alumne el que fa és utilitzar la llengua per aprendre-la. Això és com anar en bicicleta o com aprendre a conduir, no? N'aprens fent-ho. Aleshores, el que fem és un sistema que potencia la interacció oral entre alumnes, entre professors, i aleshores, a partir d'aquesta pràctica contínua, el que fa l'alumne és anar aprenent la llengua. Per tant, es necessita una participació constant de l'alumnat a la classe, són classes molt interactives i en contra de certes narratives que diuen que obliga la immersió a parlar català, el que es busca no és precisament obligar, és que l'infant tingui aquesta voluntat de participar en les dinàmiques de la classe de manera que vulgui parlar en català i l'ús sigui totalment espontani i fluid. Sempre han de ser activitats contextualitzades, de manera que l'alumne mai perdi el fil del que s'està explicant a l'aula, perquè al principi, òbviament, encara no té la competència plena en la llengua que s'està utilitzant. Per tant, s'utilitzen des de pòsters, tots heu anat a aules de P3, pòsters, joguines, tot molt contextualitzat i recursos, materials que fan que el discurs sigui més fàcil de seguir. Tot això, als anys 80, va tenir un gran suport de les famílies i el que feia era això, que el sistema intentés ensenyar la llengua d'una manera molt conjunta i global.
el model lingüístic de l'Escola de Catalunya hem de diferenciar molt bé què és la immersió i què és l'ensenyament del català. Per què? Perquè a vegades s'utilitzen com a sinònims i no és ben bé així. L'ensenyament en català seria el que faríem en una aula en què la majoria d'alumnes tenen el català com a primera llengua. Aleshores, no cal fer immersió lingüística en aquest context perquè els alumnes ja coneixen la llengua d'entrada al sistema i, per tant, no necessiten aprendre el català. Fem immersió quan la major part de la classe o de l'aula dels alumnes no tenen el català com a primera llengua i aleshores cal que aprenguin aquesta llengua des del principi. Per tant, és diferent immersió que ensenyament en català. No sempre que fem ensenyament en català fem immersió lingüística, sí que sempre que fem immersió lingüística fem ensenyament en català perquè és la llengua vehicular en aquest sentit. En el nostre cas tenim un sistema que anomenem de conjunció lingüística i això vol dir que tots els alumnes van a la mateixa aula en un mateix itinerari escolar. En altres comunitats bilingües, podrien ser el País Basc o, per exemple, el País Valencià també, fins fa poc separaven els alumnes en 3 línies amb un major pes, en el nostre cas de castellà, a València, castellà i català, i després una línia una mica més bilingüe, 50-50, i després tindríem al País Basc similar. Què passa en aquests models? En aquests models el resultat final d'adquisició lingüística no produeix alumnes que dominin totes dues llengües. El nostre objectiu al final de secundària és que l'alumne sigui capaç d'expressar-se en català i en castellà de la mateixa manera, és a dir, que adquireixin un domini de la competència lingüística en totes dues llengües. En aquests sistemes en què hi ha diferent presència o major o menor ensenyament en la llengua minoritzada, no s'aconsegueix aquest domini ple de la llengua. Per això parlem, en el nostre cas, de bilingüisme total, que és l'objectiu, i en altres casos parlem de bilingüisme parcial. El català, dins d'aquest sistema, és la llengua vehicular majoritària, però també s'utilitza el castellà, l'anglès o altres llengües estrangeres per dur a terme aquesta docència. Tot això, com sabeu, queda recollit en els projectes lingüístics de centre, que és el document que avalua quina és la situació sociolingüística, preveu com s'ensenyaran les llengües i explica quina metodologia s'utilitzarà per fer aquest ensenyament. A l'escola catalana té el que anomenem funció compensatòria. Per què? Doncs perquè molts alumnes, en molts entorns, l'única oportunitat que tenen d'aprendre el català és precisament a l'aula, perquè el seu entorn familiar, el seu entorn social, no permet aquest aprenentatge. Aleshores, és molt important donar aquest dret d'accedir a l'aprenentatge de la llengua catalana perquè, en molts casos, és l'únic moment en què l'alumne tindrà aquesta oportunitat. Tot això es va fer als anys 80 i es va lligar amb la renovació pedagògica després de l'escola franquista, però, òbviament, ha anat evolucionant al llarg del temps. Avui parlem d'un sistema plurilingüe intercultural i que treballa a partir de la competència comunicativa i en tasques comunicatives. També utilitza el que anomenem gestió integrada de llengua i continguts, que en el fons és la immersió lingüística, transmetre un coneixement amb una llengua vehicular que no és la primera dels alumnes. També utilitza el tractament integrat de llengües i el tractament integrat de llengua i continguts. Això ho veureu en altres càpsules. S'aprofita per practicar aquesta llengua, l'aprenentatge formal, l'aprenentatge informal i l'aprenentatge no formal. Això també ho veureu en una altra càpsula. I ara ens centrarem en els canvis que ha tingut aquest model que us deia, que va començar a partir dels anys 80, amb la renovació pedagògica després del franquisme, i s'ha anat modificant en funció també de les demandes de la societat i els canvis socials que hi ha hagut en els últims anys. En els últims anys, especialment a partir dels anys 2000, hem rebut un gran contingent de població nouvinguda de tot el món. Aleshores hem tingut un canvi en les aules, en la composició demolingüística de les aules. Què vol dir això? Doncs que a l'inici de la immersió hi havia pràcticament dues llengües, estem generalitzant, però hi havia pràcticament dues llengües dins l'aula, català i castellà, i per tant el professor, a l'hora de gestionar lingüísticament l'aula, tenia diguem-ne, més facilitat que no ara, que podem tenir aules en què hi ha 10 llengües diferents de tot el món. I aleshores tenim ha augmentat la complexitat de gestió lingüística de les aules. Un altre canvi que hem rebut en els últims anys ha estat el canvi de metodologies pedagògiques. Ara hi entrarem en més profunditat, però això ha causat també canvis en els usos lingüístics i ara veurem per què.
Si us fixeu en les diapositives que tinc al darrere meu, tenim dos models que segurament us sonen, perquè la majoria que tingueu la meva edat o més grans doncs heu estudiat amb el primer. Tenim un professor que explica la lliçó d'una manera més vertical, que diem, no? Ell explica, nosaltres, els alumnes, doncs, reben aquest coneixement, prenen apunts. Sí que hi ha diàleg també, perquè el professor pot fer preguntes, però és una classe més aviat del que diem magistral. En canvi, l'última dècada, els últims 15 anys, hem anat deixant de banda aquest model i hem rebut tot l'impacte d'aquestes noves metodologies pedagògiques. En què consisteixen aquestes metodologies? Doncs d'una banda, el professor canvia de rol i deixa de tenir aquest rol central dins l'aula, una mica, a vegades es fa la comparació amb un far, no? El professor irradia el coneixement. Doncs el professor en aquest nou model no és el centre de l'aprenentatge, no és el centre de l'aula, sinó que passa a ser un paper més secundari o més acompanyar, perquè el protagonisme passa a ser de l'alumne. L'alumne és qui investiga el coneixement, busca, es fa un treball molt més individualitzat, és a dir, molt menys guiat en el sentit tradicional de magistral, sinó que l'alumne és independent i va descobrint, diguem-ne, aquest coneixement a dins de l'itinerari formatiu. A banda d'això, també hem passat a treballar en grup. Aleshores, què passa? Doncs que els usos lingüístics que abans monopolitzava el professor, diguem-ne, han passat a ser uns usos lingüístics entre els propis alumnes. Això té conseqüències lingüístiques. Per què? Doncs perquè en aquest canvi de model teníem inicialment un professor que explicava al llarg d'un matí, les hores que siguin de les assignatures, posem 5 hores, 6 hores, donava exposició a la llengua als alumnes, és a dir, els alumnes rebien el que tècnicament anomenem input lingüístic, és a dir, rebien llengua, sí, estaven exposats al català, 5-6 hores, tampoc no parlava tota l'hora, no, el professor, però una certa quantitat de temps. Això quan estudiem llengua, tots heu estudiat anglès, doncs és el mateix, no? Primer vas adquirint l'habilitat oral i després comences a parlar i amb més fluïdesa, no? Per tant, aquest input és important. Què passa en aquest nou model? Aquest nou model perdem aquesta exposició de tanta estona a la llengua i, a més, neix o emergeixen, a vegades diem, nous usos lingüístics. Per què? Doncs perquè els alumnes fan molt treball cooperatiu, treball en grup, en què parlen entre ells i no paren el professor, com fèiem abans, sinó que parlen entre grups petits o grups més grans d'alumnes. Això té conseqüències i segurament si sou professors ja heu notat a l'aula aquests canvis, però a més ho tenim documentat. Tenim les dades del Consell Superior d'Avaluació del Sistema Educatiu que podeu veure que a la pregunta amb quina llengua fas els treballs a l'aula amb els teus companys, doncs veiem que el 2006 pràcticament un 70% ho feia en català i el 2021 aquest percentatge passa a ser d'un 21,4%. Per tant, és una sensació que segur que heu tingut, els que sou professors i heu anat veient com canviava aquest sistema, però que a més les dades ens ho indiquen molt clarament. Per què passa això? Què ha passat en aquest canvi metodològic? Doncs d'una banda teníem, la immersió havia estat, com comentava al principi, pensada al Canadà i d'aquesta manera hi havia molta consciència de quins eren els factors lingüístics que hi havia en joc i que calia preveure dins d'una aula. Què passa amb aquestes noves metodologies? Les noves metodologies que tenen models molt diversos, perquè a cada institut, si us fixeu, moltes vegades s'adapta diferent la metodologia i per tant hi ha un ventall més ampli de pràctiques, el que fan és agafar models sobretot de països nòrdics, Suècia, Finlàndia, potser serien les estrelles, no els únics tampoc, i el que fan és importar directament les tècniques que s'han provat allà i allà han resultat positives. Què passa però? Si no tenim en compte aquest factor lingüístic, aquesta diferència entre fer classe en una llengua majoritària i en una llengua hegemònica i en una llengua normalitzada, versus la nostra situació, que no tenim aquesta situació, el que passa és que aquesta tècnica acaba afavorint l'ús de la llengua majoritària. I per tant, aquest espai de pràctica que dèiem que era l'aula per a un alumne que no tingui el català en el seu context social o en el seu context familiar, doncs el que fa és d'eliminar aquest context de pràctica i no permetre aquesta pràctica lingüística a dins de l'aula. Per tant, tenim un repte, que és com encaixem la immersió lingüística tradicional o aquest concepte més de professor-alumne a una immersió més horitzontal, que en diem, o una immersió en què l'alumne no parli tant amb el professor, sinó que parli amb altres alumnes. El que veiem seria quins són aquests nous reptes, seria aplicar el que anomenem
immersió horitzontal. I de gran a petit, de petit a gran, perdoneu, seria, d'una banda, fomentar la interacció entre iguals dins l'aula, la interacció en català, òbviament, dins l'aula, perquè els alumnes practiquin aquesta llengua i, per tant, puguin anar adquirint competència lingüística. Com a professors hem d'enfocar molt les classes d'una manera oralitzada, és a dir, l'aprenentatge de la llengua escrita és important, òbviament, però també ens hem de centrar en la llengua oral. Per què? Doncs perquè aquesta competència oral, el fet de practicar-la, també dona més seguretat als alumnes i farà que, diguem-ne, cada vegada es practiqui més. Tots hem estudiat anglès, tots sabem que al principi et fa vergonya parlar, que et sents incòmode, que vas més lent, etc. Doncs hem de donar aquests contextos d'aprenentatge als alumnes perquè puguin llançar-se a parlar i t'equivocaràs, tots ens hem equivocat, però després, a mica en mica, anar augmentant l'ús de la llengua i la qualitat dels resultats. També, a l'hora de planificar aquestes actuacions, és important treballar la sensibilització lingüística. Què vol dir això? Doncs vol dir que, a banda del propi ús de la llengua i la pròpia competència, el que hem de treballar també són una mica les actituds, que a vegades poden ser més reticents o a vegades també això, més insegures. Tots ens ha passat, et sents insegur quan comences a parlar una llengua que no és la teva primera llengua i, per tant, hem de saber jugar amb certes estratègies perquè l'alumnat se senti més còmode, més segur i amb confiança per equivocar-se i per tornar a començar. Això hauria d'anar lligat també en un treball global amb tot el centre, és a dir, no quedar-nos només dins l'aula, sinó unir esforços amb tot el claustre, amb la direcció del centre. Per què? Doncs perquè el treball conjunt es pugui fer d'una manera global i pautada i planificada. I també fora del centre, perquè ja us he dit, de petit a gran. Per què? Doncs perquè fora del centre els alumnes tenen vida i, per tant, és important implicar tots els agents que puguem, els agents socials. A vegades es fan convenis amb la ràdio local o la televisió local i els alumnes van a gravar un programa de ràdio, van a fer teatre al Teatre Municipal, al Casal de Joves, a la Colla Castellera. És a dir, treure també el català únicament de l'aula i del centre i fer que els alumnes vegin que fora del centre també és una llengua d'ús social i d'ús normal i, per tant, ampliar una mica a vegades certes visions reduccionistes de la llengua. Res més fins avui. Moltes gràcies.